predicció. En la màgia utilitzem molt les prediccions. La meva predicció és que aquí tinc 23 cartes boca baix. Però sisplau, Raül, pots separar les cartes que estiguin boca baix i les comptes? 1, 2, 3, 4, 5... I quantes? 24. 24, com havia dit jo. El doctor Cooper no practica la teràpia de grupo. No, miri, em sap greu, però jo no puc parlar de la teràpia que dedica el doctor, no puc. Jo només sé que, que ha sortit a Londres amb retard al vol i suposo que el doctor està dins i no puc dir res més, però no es preocupin que així que jo els mantindré informats i ara me'n vaig, no sigui que truqui a telèfon. Au! Són allí les claus. Oi, el gas, si algú toca el timbre amb el gas obert, pot haver-hi una catàstrofe. S'engegarà un procés d'una instància al Parlament de Catalunya per veure si aprova una llei especial perquè Bellaterra sigui un municipi. Aquest camí, aquesta nova via, que abans no existia, ja ha sigut aprovat amb èxit pels municipis de Medinyà i la Canonja, de manera que aquí no som originals, sinó que repetiríem, no? De manera que necessitem l'assistència massiva i el vot positiu. Siempre soñé que al final, a este lugar encantado que se llama Bellaterra, le llegaría un milagro, que se llama libertad, de dirigir el destino, planificar el futuro, recuperando por fin, después de varios intentos, todo este tiempo perdido. Molt bé, de veritat, molt content d'estar a Bellaterra. La veritat és que he vingut diverses vegades. Ara el faré desaparèixer. Això és fort, però això és per fer calentura, després anem per la part. Mira, ara desapareixerà en 2 segons, mireu. 1 segon i 2 segons. I ja no hi és, no, no, màgia, un moment. Diu, ¿dónde està? De quina mà vols que surti? Marta, m'has dit, no? De la dreta o de l'esquerra? De l'esquerra. Vols venir a examinar la mà, per favor? Si vinc jo serà pitjor. Vols tocar la mà? Hi ha alguna cosa? Segueix tocant, nena. Gracias. ¿No has notado una sensación de bienestar? ¿Es que los magos tenemos polvos mágicos? Em sembla que aquests nens ahir van sortir molt de puerta, Sí, a mi també m'ho sembla. Em sembla que encara estan de vacances, Sí, a mi també m'ho sembla. Què passa, que aneu menjant mongetes per esmorzar o què? Vinga, crideu més fort. 1, 2 i 3. Ostres!
la terra molt avall. Creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. I a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar, veus que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, que l'instant és únic, no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. I perquè els meus pensaments que sempre viuen en present no conjuguen altres temps, que ja faré el que no vaig fer. Doncs avui o potser demà seré aquí o seré per allà. Seré un tros de l'univers que no nota el pas del temps. El que faig a cada instant és la força que em fa gran. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, que l'instant és únic, no repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que em llenci, que no pensi tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà, que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Aquell que s'encuentran dos amigos por la calle, un le diu a l'altre, diu, ¿qué tal, nano? Diu, ¿cómo tienes la familia? Diu, bien. Diu, ¿tu mujer? Diu, bien. Diu, ¿y tu hijo? Diu, mira, diu, precisamente el otro día le cayó el primer diente. Diu, ¿ah, sí? Diu, ¿y qué tal? Diu, bien, ahora ya he aprendido que no hay que interrumpirme cuando hablo. Las veces que me ha visto llorar la perfidia de tu amor, te he buscado por donde quiera que yo voy y no te puedo hallar. Els teus ulls cavalcaven buscant un desig, les espelmes cremaven i alguns dels amics t'enfocaven amb càmeres de retratar. Una veu comentava, ai, que guapa està, i jo en el fons m'acabava el culet de la copa, decidit a trobar un raconet adequat per fer-me petit, petit. Del tamany d'una mosca, del tamany d'un mosquit, per un cop empetitit. Sota els tamborets i la taula allargada pels dos cavallets, férem a pas amb prudència per una entrada
cremat, de sabates d'hivern, de confeti aixafat i esprindar maleint la llargada dels meus nous passets i amagar-me entre un tap de suro i la paret just a temps que no em mengi el collons de gatet i escalar les sanefes del teu vestit i falcar el peu esquerre en un descosit. Contra Déu i contra Moisès, deia. Els que els picaven i molta gent moria. Quan s'encén una llum, una flama a dins la teva ànima, dins el teu cor, és perquè no s'apagui, potser valgui la pena. Tenen tanta riquesa i a d'altres, en canvi, ens falta la feina. Un home sense terra no serà un home lliure mai. Si no entenem tots que aquesta és la nostra lluita, tot seguirà igual i no em diguis que no, per favor, digue-m'ho a la cara. Doncs la terra és la mare, el moment és ara i el lloc és aquí. Ai, Emiliano, Emiliano Zapata, al teu costat vaig lluitar fa molts anys. Torna aquí amb mi, trobin amb americana i fes-me un plan de Ayala per la llibertat. Ai, Emiliano, Emiliano Zapata, al teu costat vaig lluitar fa molts anys. Torna aquí amb mi, trobin amb americana i fes-me un plan de Ayala